I bé, més coses, la Maria torna amb força amb el seu segon treball, Robina. Veu la llum demà i nosaltres hem anat a parlar amb ella, al seu poble, a Oliva. La Maria fa del dolor bellesa en Robina, el seu segon disc. 12 cançons que ixen de les entranyes, dels moments més foscos i de la renaixença que està experimentant. I ens ho conta a casa, a la platja d'Oliva, des d'on reconeix encara cert pudor del que demà podrà escoltar tot el món. Hasta a mi em fa molta vergonya encara cantar aquestes cançons. Quan estem assajant en els assajos o quan les escolte, penso, joli Maria, no sé com m'he pogut atrevir a tant en alguns. Perquè Robina mostra la Maria a carn viva, la que cau, la que s'afona i la que s'alça amb ajuda de professionals. Jo continuant a la psicòloga, vaig començar quan tenia 16 anys, i la gent que hem anat, que ho hem patit, no és més valentia, sinó és el que has de fer, és supervivència i és cuidar aquesta part del teu cap que està necessitant un cable. I escoltarem una Maria que es consolida. Ve de fer gira amb l'Assumpció, el primer disc, en més de 70 escenaris, i en Robina fusiona la música tradicional amb textures electròniques i una veu prodigiosa. La música sempre és l'amor real que trobe perquè sempre està ahí, mai t'abandona, i és el refugi que sempre intente buscar. Un refugi on ha creat una obra íntima que demà comparteix amb tots vostès.